En el proper plenari del dijous per la vesprada s'aprovarà una esmena presentada per l'equip de govern, per el Partit Socialista i, i Compromís, a una moció presentada per l'oposició que era molt poc ambiciosa i que demanava que ens quedàrem igual o que milloràrem mínimament els pressupostos participatius. Este és el govern participatiu, este és el govern que ha dit que anem a fer una aposta clara per la participació de la gent en la vida política i això vol dir també i sobretot que la gent sigui capaç, s'empodera i pugui triar les inversions que s'han de fer a la ciutat. Per tant, el nostre compromís i l'assumirem públicament en aprovar l'esmena és d'incrementar com a mínim en un 50% per a, este mateix, per a este mateix any, per a este primer pressupost que farà el nou equip de govern respecte als pressupostos participatius anteriors. Per tant, eh, poca broma, eh, acabem d'arribar i en el primer pressupost assumim ja la responsabilitat de convertir en realitat allò que hem estat dient. Ara ja són xifres, no són només paraules, és a dir, la societat, les associacions de veïns, els particulars, tindran una fórmula per a triar com a mínim una part important de les inversions que serà com a mínim el 50% més del que havien tingut mai fins ara. Per tant, els pressupostos més participatius de la història de Castelló. Primer any, primer repte, primer repte aconseguit.